De fet, per Nou Patufet, ja des de quan es va fundar ara fa 5 anys, la idea era fer connexions amb les entitats del barri. I finalment hem aconseguit fer aquest acord amb l'Europa, que per tant el que fa és culminar una d'aquestes associacions o cooperacions que tenim amb un històric del barri com és l'Europa. Per nosaltres és un orgull. Aquest és un conveni que esperem des del Club Esportiu Europa que sigui el primer de molts, amb moltes entitats del districte i del nostre entorn geogràfic, per estar més a prop del barri, per créixer com a club i per donar un servei a tot el nostre entorn.